la sacan a leyen. Avui m'he pintat els llavis vermells perquè és el que toca. Tinc una amiga d'Albacete, l'Helena, que sempre em diu que encara que estem confinats i en pijama, sempre hem de lluir uns bons llavis rojo carmín. I crec que la meva convidada d'avui pensa el mateix. Red California, més clar impossible, porta el vermell ja el seu nom artístic i tot i que de vegades posa cara de xica mala i boca sexy, en el fons és una romàntica a què li encanta tot el brilli-brilli, l'olor de la nostra mar, el salmitre i la seva estimada de Tarragona. És logopeda, treballa de fotògrafa, somia en ser cantant i ja va per bon camí. I segur que si té una altra vida com els gats, seria ballarina. Parlant de gats, en té un d'aquells raros, egipci. Es diu Habana i és la seva compi de pis. La Cristina pot passar hores i hores escrivint, tocant la guitarra, la bateria, l'ukelele i fent un llarg cafè que se li queda fred, però el darrer glob li encanta, és el que diu, davant el mar. Dues coses que comparteixo amb tu, Cristina, és que no suportes els unicornios, jo una mica el de Pablo López, aquest sí, i els bombons de coco. Cristina, Red California, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé, molt bé. És tot cert el que he dit o hi ha alguna mentida? Súper cert. Sí? Bombons de coco, però qui els va inventar? Oi que sí, és com... És que... Què penses dels que porten els de licor? Tampoc, però bueno, almenys, però de coco, aquelles boles amb aquella cosa aspra que és el coco. Jo tampoc ho entendré mai. I els unicornios, que jo crec que es va posar de moda fa com un parell d'anys, però encara continuen existint. I sí. Dius, pa què? No? Sí, sí, és d'aquestes coses que passen i mai s'entenen. Mm-hmm. Estàvem escoltant una mica la cançó del segon single, la Cristina es va presentar en societat amb Tarragona. Tarragona, jo t'estimo molt. Després aquesta boca sexy i ara és Ya no duele, que m'han dit que estàs ja fent el videoclip. Sí, així sí? És. I com va? Doncs va superbé, la veritat és que sí, hi ha una noia que col·lecciona telèfons antics que me n'ha deixat uns quants. Uh-huh. I, bueno, demà acabarem de matitzar-ho, jo crec que uh-huh. Guai, no? Abans de començar a parlar de la teva vida, de la música i de tot, jo tinc un trosset de cançó que vull que escoltis atentament, i no és teva, escolta. Pegarme con el miedo, de a poco hacerme fuerte hasta ganar, tratarme con respeto, llover cuando me tenga que mojar. Aguantarte la mirada y bailar entre la gente, ser tu nudo en mi garganta, 31 de diciembre. Aquest senyor que canta es diu Diego Cantero, és funambulista i jo sóc molt fan i crec que tu també, Cristina. Sí, i tant. Ell parla de miedos, de pors. Tu sembles, o tens aquesta imatge de caçadora de cuero, rockera, labios rojos, però tens pors també. I tant. Quines? Moltes. Quines? Ostres, doncs crec que la por és de les coses que més m'han paralitzat durant els últims anys. Potser ara és quan més valenta estic sent i quan me n'he donat, sobretot arrel de la Covid, de que en veritat estem aquí per viure i per gaudir cada segon. I potser una de les pors que tinc és la vulnerabilitat que sento cada cop que ensenyo una cançó meva al món. Al final sóc una noia amb una guitarra, no? que a casa va fer cançons arrel del confinament i em fa sentir com així una mica dèbil, però no? Seria por a no agradar, por a despullar-te, perquè al final jo crec que una cançó és part d'una història que un viu personalment, o a què? Sí, és despullar-te i no saber què arriba de volta, no? És com... Mai saps què passa, no? Fa com molt de respecte, perquè és obrir el cor i explicar com et sents. Llavors fa com respecte. Uh-huh. És curiós, no? Perquè jo deia que tu ets logopeda, que és el que vas estudiar realment, però quan acabes la carrera te'n dones compte que tu no vols ser logopeda i comences a fer comunicació audiovisual i, de fet, ets una gran fotògrafa. Això no és tenir por,
Això ser valent, és aparcar una cosa que ja l'has acabat per dir, la meva vida ha de tenir una altra cosa que em faci feliç, no? Sí. És curiós com per unes coses tan atrevida o tan echada pa'lante que es diu, i en canvi d'altres que surten igual més del teu cor, del teu interior, que és la música, et faci aquest respecte o aquestes fantasmes, no?, que t'apareixen. Sí, jo crec que clarament és per això que dius de que potser, jo crec que la vida et porta, no? La vida et porta, i de vegades està bé deixar-se emportar pel que va arribant i gaudir el procés sense pensar-hi massa. I crec que en aquest cas potser la diferència és que quan em vaig veure 23 anys acabant la carrera, el meu cor em deia una altra cosa, no? No em veia asseguda tractant temes de logopèdia. I llavors, doncs vaig acabar la fotografia perquè al final el que a mi m'agrada és la creativitat. Uh-huh. Però clar, suposo que la diferència és que una cosa és fer una feina i una altra és una cosa que saps que pot tindre crítiques i que mai saps com arriben, no? Uh-huh. Durant el confinament, que ens obliguen a tancar-nos, clar, la Cristina viatjava molt per temes de fotografia, per temes de feina, clar, tanquen les portes, les fronteres, les cases, et quedes confinada, evidentment no pots fer fotos ni anar a treballar, i llavors és quan dius, aquesta part que jo sempre he volgut, que sé cantant, allà dius, ara és el moment, no? Quatre parets, quatre instruments, m'invento una mica un estudi, i començo a currar. Surt Tarragona, que a més coincideix amb Santa Tecla i té una tirada brutal, però veus, aquesta por es converteix en milers de visualitzacions que et sorprenen positivament. Sí, sí. La que guai, és que no? Sí, sí. Uh-huh. Crec que, com deia abans, no? Això de que t'has de deixar emportar i que la vida et porti, doncs en aquest cas va ser una retroalimentació molt positiva, perquè crec que el punt en comú de tota la ciutat era el mateix, no? La força d'unes festes que no celebraven en un any que no era gaire normal, i que potser això doncs va fer la germanor de que la cançó agradessi. Uh-huh. Uh-huh. Com comences a escriure? Et tanques a casa i quin és el primer moment d'agafar, no sé si ordinador, boli, paper, no sé com ho fas, i començar a fer cançons i lletres i melodies? Doncs la veritat és que no segueixo un mateix procés, depèn, però sí, és veritat que en el dia a dia tinc les notes, no?, del telèfon, i doncs estic en qualsevol context i de cop i volta estic vivint alguna cosa que em fa sentir alguna cosa i necessito ficar-li paraules, no? I de cop uh-huh. i volta em ve la paraula o la frase que representa el que estic vivint. Llavors ho vaig guardant a notes, no? I de cop i volta tinc allí un mejunge de coses que intento ordenar-les i donar-li forma. De vegades uh-huh. em passa molt, és curiós el cap com funciona, no? Que hi ha de vegades que potser no puc dormir o estic molt activa i sóc al llit a la una de la matinada, i de cop i volta tinc claríssim que m'ha vingut el hit de la meva vida i he d'agafar les notes de veu i gravar la melodia, i el dia següent ho escolto, i a cops que ho veig clar i cops que dic, hosti, no sé en què estava pensant, però això és de tot menys bonic. Ja. I si ara poguessis, faries un clic, canviaries el món de la fotografia o qualsevol altre món al que et dediques per la música exclusivament? Sí, si pogués, sí que ho faria. Sí, sí, perquè crec que un dels moments quan més viva em sento és quan estic fent música, o quan l'estic cantant, o quan l'estic ballant. Llavors, el fet d'imaginar-me en un escenari podent gaudir d'aquesta sensació amb la resta de gent i compartir les cançons, si agraden, uh-huh. sí, i tant, ho faria amb els ulls tancats. Uh-huh. Escoltàvem, per començar, la cançó Boca Sexy, que era el segon tema que vas presentar en societat. Recordem que la primera a Tarragona, que es va gravar pràcticament tota a la ciutat de Tarragona, amb la Negrita, amb l'Àliga, amb el Lloro present, fent honor a aquesta patrona. Suposo que saps la dita, no? Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins. Com segueix? Què tenim avui per dinar? Espinet amb caramel. Vale, home! Clar, és que tants anys fora, al final, tu sempre has intentat estar per Santa Tecla a Tarragona? Quan sí. has viatjat? Sempre? Sí, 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 sempre. No ho he aconseguit tots els cops, perquè treballo molts caps de setmana, uh-huh.
Però sí, sobretot el que me recordo són els pilars caminant amb la meva mare. Sí? Sí, tinc unes ganes de que tornin a passar i agafar-la de la mà i plorar juntes. Sí, és el moment més guai. Jo el dia dels pilars caminant sempre dic que crec que no hem de ser de cap colla, no? Tu ets més del Serrallo, de la colla del Serrallo, per proximitat, per amor, però és un dia de quatre camises, no, Cristina? Totalment. A més que per mi el més bonic és veure les quatre colles arribar, no? Al final que cap caigui, que tothom estigui content celebrant, és una passada. Doncs bé, jo parlava d'aquest primer videoclip, el segon és Boca Sexy, que el vas fer també amb un grup de ballarines que sempre t'ajuden, que són la gent de l'escola Aerodance, amb la Míriam al capdavant, que és una crack i generosa amb tot el seu equip, i molt currat també, amb moltes ubicacions, localitzacions i molta música per ballar, no, Cristina? Sí, crec que la peculiaritat en aquest cas era que era una salsa en català, sí. No? Que quan vas a ballar salsa, quasi totes són en format, bueno, en castellà, no? A més, bueno, diu, no? Això del pinxo li diu al panxo, és que pinxo un punxó. I llavors vaig intentar que la representació fossin ballarins de salsa de Catalunya. Llavors per això surten les localitzacions. Doncs aquestes són les dues cançons que ja coneixem, i n'hi ha una nova, que és Ya no duele, que aquests dies la Cristina Red California està fent el videoclip, i que damunt de la taula veiem l'ukelele, la guitarra, i jo crec que, havent això i tu, podríem fer com un trosset més a la tornada, l'estribillo, i fer saber com sona en directe, no? I sí, tant, i tant. Estàs una mica com a tímida, pot ser? Estic, és que clar, ha plogut aquest matí, saps? I què vol dir això? Que estic com així com nostàlgica. Sí, ha plogut, sí. Però surt un sol tard, sí, que rebenta les enorme. Pedres, sí, vull dir que espavilando, eh? Sí, ja va ser l'hora del vermut, a més. Molt bé. Què vols? Ukelele, guitarra? Guitarra? Guitarra, guitarra. Doncs vinga, sí. Anem a fer aquesta cançó nova, com diem que la Cristina ja està fent el videoclip, que es diu Ya no duele, i que sí que també és una història personal que tu has superat, no? Sí, encara que potser sona una mica melancòlica, que al final no ho és, amb la postproducció i tal, és una cançó molt, molt positiva. Per mi ha sigut el meu procés de sanar les emocions, així que és com tancar el cercle. Perfecte. Doncs escoltem Ya no duele, de Red California. Nuestro nunca fue muy fácil, llegaste de casualidad, ya no duele. Tiraste fuerte de mi mano y pude ver el mar, ya no duele. Lo cierto es que si te recuerdo no me siento mal. Ya duermo cada noche sola y puedo respirar. Molt bé. És el que diu la Cristina, no? Que comença d'una forma així, com, bé, com amb pausa, com amb tranquil·litat, després canvia el ritme completament i total, és... Total. Este dolor que sentia ja no duele i ara vivo la vida feliç, no? Sí. Jo vull apuntar una cosa, i és que la Cristina canta, fa la lletra, la melodia, però se curra el videoclip, s'ho grava, se lo localitza, es fa el muntatge... Clar, tot això no ho sabem, no? Diem, mira, una tia mona que se pinta los labios i compone. No, no, hola, què tal? Faig una mica de tot, no? Clar, tu has de currar una mica tot al final, no? Sí, al final és una currada molt grossa. De fet, vaig superlenta per això, perquè penso, ostres, és que tenir les càmeres és una mica de crim, no? De pujar la cançó i no fer un vídeo. Llavors això és el que fa que al final, bueno, vaig una mica més a poc i pensi, de fet intento a la mida del possible anar aprenent i anar millorant. Llavors ja està la cosa com més exigent. Per exemple, en aquesta cançó Ya no duele, com et planteges el videoclip o pel teu cap què passa? Clar, perquè et fas la història, la imatge i com apareixes tot això? Doncs va ser tot perquè en realitat la cançó comença amb una veu, no, per dir-ho així, no, que és amb l'efecte de telèfon,
I en veritat és com si fos una trucada de telèfon a la teva exparella, no? Que en compte de dir un missatge negatiu o un missatge potser tòxic de ei, anem a intentar de nou, és un missatge de ei, sé que no vols parlar amb mi perquè potser no m'ha acabat de la millor mena, però et deixo aquest missatge en el contestador, que és bueno, jo ho tinc superadíssim, estic molt contenta i ja no fa mal. Llavors és la història tota és una trucada de telèfon. I localitzacions, Tarragona, llocs oberts, tancats, el que es pugui explicar, perquè sigui una mica també factor sorpresa després. Sí, platja, no pot faltar, que a més sempre intento que Tarragona hi sigui reflexada d'alguna manera. I telèfon. I telèfon, segur. Perfecte. Escolta, jo vull jugar una mica amb tu. Vale. Tinc aquí una caixa, vale, que la baixaré... Ai, a veure, la posaré aquí al meu costat. Jo el que faré és treure algun objecte d'aquesta caixa i llavors tu em dius que representa per tu, vale? El primer és aquest. Anda, ei! Bueno, bueno. Una càmera de fotos, no molt moderna, per dir-ho així, que és teva, no? Que sí? Sí. Que te l'han robat i crec que no t'has anat a comptar. No m'he anat a comptar. Molt bé, eh? Explica'ns què és aquesta càmera. Que guai. Doncs aquesta càmera, si hagués de triar una paraula, seria avi. És una càmera que sempre ha sigut a la parcel·la dels meus avis i que, per sort, la vaig recuperar i des de llavors està al menjador de casa meva i és una manera de dir, ostres, això és la meva feina i la fotografia és una cosa que també m'agrada moltíssim, però a més té una relació familiar, llavors li tinc un carinyo brutal. El teu avi també no es dedicava a la foto, però també tenia aquesta passió pel món de la fotografia. Et podria venir una mica genèticament d'això o què? Doncs la veritat és que no tinc ni idea, no en tinc ni idea. Però, bueno, sé que va tindre molt bon gust triant la càmera, per lo menos. I la guardes. Has intentat fer-la servir alguna vegada, aquesta càmera? Sí. Li he ficat carrets i, bueno, està regulint, però funciona. Era tan guai abans amb carret, perquè feies la foto i, clar, anaves a revelar pensant, a veure què ha sortit. Ara, clar, fas una foto 54 vegades fins que no tothom està bé rient, però abans era meravellós. Anaves a revelar i a vegades sortien dues fotos i dius, ostres, tot gastat per res, no? Sí. Però tenia aquell punt de emoció, no? Sí, moltíssim. La veritat és que sí, que això és una cosa que jo trobo molt a faltar. Sí. Era, bueno, era superxulo. Sí. L'espontaneïtat. Parlant dels avis, m'han deixat també això. Oh. Mira, agafa-ho i ensenyem una mica, a veure si Laura es veu, no?, a la càmera. És un plat d'aquests que donaven abans quan anaves a dinar, una calçotada o una, el que fos, així un dinar. Hostal del Senglar, imagineu, l'Espluga de Francolí. Que guai. Explica'ns. Què és aquest plat? Qui són els de la foto? Doncs són els meus avis, a més, superguapos els dos aquí. I la del mig? Soc jo. O sigui, que eres la nena... Tens una germana, però tu, com eres la primera en néixer, eres una mica la mimada al principi, no? Segur. Sent la primera, doncs, encara fins que va arribar ma germana es van portar tot el protagonisme. Eh? Bueno, la novedat, la novedat. I tant. Sí, sí. Però, a més, recordo perfectament aquest dia. Va ser una sisentada. Al meu avi li agradava molt els cotxes antics, en tenia tres, i justament aquest dia vam anar a fer una calçotada amb el 600, juntament amb tota la gent del club. Sí, va ser molt guai. La teva àvia, a més, el teu avi ja no el tens, la teva àvia sí, que la vas fer també protagonista com a homenatge a la primera cançó, Tarragona, no? Sí. I és aquella deuta d'herència de la teva àvia, la teva mare, de la teva mare a tu, de l'amor per la ciutat i per Santa Tecla, no? Sí, és, per mi és tota una simbologia, no? El que dèiem, que al final, quan tens una tradició arraigada, ve d'algun lloc, no? I normalment és dels familiars, les persones que t'han inculcat d'alguna mena tot això quan eres petita o petit, i doncs en el meu cas doncs van ser els meus avis i la meva mare, qui, sobretot la meva mare, qui em portava a tots els seguicis, i doncs sí, la meva mare o la meva àvia en aquest cas no podien faltar perquè crec que són la representació de la Santa Tecla. Els nens avui en dia o la gent de la meva edat, si ens agrada tant el seguici, és gràcies a que això s'ha mantingut
durant totes les generacions. Sí, la veritat és que la meva mare sempre em renya i em diu, és que no sé per què t'agrada Santa Tecla. Ah, sí? Perquè a mi, sí. Hola. I la meva mare era de les que quan jo era petita, el dia de la Mercè havia col·le, i ella va dir, no anirem mai al col·le perquè hem d'anar a veure els pilars caminant. Ah. Llavors jo li dic, mama, si de petita tu ja no em feies anar al col·le, ara què vols? O sigui, l'herència la tinc tant en el meu interior que és veritat que quan es traspassa amb aquesta il·lusió és difícil desconnectar. Sí, i quan vius fora fins i tot encara es fa més grossa l'amor. Espera, que tinc més coses, és que sóc molt fan d'aquest moment. Fotos Ferbi, qui no ha passat? És que jo quan he vist aquestes fotos Ferbi, la típica foto amb uniforme, aquests vestits que això a ta mare que la tens aquí a prop li pots recriminar, aquests trajecitos impossibles. Ostres, Déu meu. És que tothom hem passat per l'estudi del Josep al carrer Cos del Bou i aquesta vestida, m'ho pots explicar? D'Àngel, Verge Maria... Potser t'ho pot explicar ella, perquè... O sigui, aquestes dues fotos... Imagina que petiteta hi ha en el món de la faràndula, Sí, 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 ostres, que bones. A més, fa molt que no veia això. Sí, sí. A més, em fa gràcia perquè el Ferbi, al carrer Cos del Bou, tenia doncs, quatre elements en l'estudi i tots passaven per allà, o amb el trineu, o amb la paret nevada, o quan era Nadal, doncs, vestits d'així, sí. I quan les he vist he pensat, ostres, que bo, Tu ho vas agafar o no, això? Tens sí, fotos, sí, també? I tant, hombre, ostres. Totes. Des de la comunió està vestida de 40.000 coses. Bueno, era un referent en aquí, llavors tots tenim aquest record, no? I tant. Ostres, que guai. Què veus quan mires aquesta foto, Cris? Què veig? Veig la part alta, realment. Sí? Sí, en aquests anys el que més recordo és passejar amb la meva mare de la mà per la part alta. Sí, segurament ella recordarà el moment en què vaig enfonsar-me amb un forat que hi havia al terra. Sí. I ell, en lloc d'ajudar-me, es va pixar de riure, em va deixar allà. Un forat que, si no recordo malament, era el carrer Enrajolat, sí, a la part alta, sí. I et vas quedar allà clavada, sí, no? Sí, sí. Ets una mica torpe, gafe? Molt, molt. Sí? Sí, moltíssim, moltíssim, moltíssim. És com, hi ha una merda i la xafo. Vinga, però porta sort. T'has de quedar amb la part bona. Ja està. Va, una altra cosa, que és aquesta, que són el llibre de qualificacions de batxillerato. Uf, que mal. Que he vist que... No està mal, Bueno. He vist que Història de l'Art, millor nota, sí. Algunes més baixetes, però en general tot ben aprovat, Sí. Et recordes mal. Ampollona, bon estudiant, o com? Jo sempre he dit que jo em considero una persona resolutiva. Vale. Llavors, sí, crec que aquesta és la resposta. Vale. I coses que feien abans, carnet de salut. Flipa. Flipa, que aquí està però tot flipa. El teu historial de salut, de vacunes, quan tot es feia en paper, que curiós, no? I això ho havies de guardar molts anys i ara ja no existeix. Que fort, no? Sí, sí. Imagina't les coses que t'hem robat. Bueno, això no ho tenies tu, I després tinc una darrera cosa que sí que té molt a veure amb la nova cançó, que són les tirites. Oh, Déu meu! Explica'ns el teu amor pel món tirita. Que guai, me'n vaig a ficar una, Sí? És que m'encanta. Per què t'agraden tant les tirites? Doncs és com portar ulleres de sol. És sí, molt guai, no? Que, si igual. Porten dibuixos. Sí, que... sí, jo veig que tothom pel carrer amb tirites enganxades al cap. És una cosa supernormal. Bueno, a veure, perquè... S'han de ficar de moda, ja jo està. Jo també en vull una. Sí? Quan regales una. I tant. Clar, i home, ja, jo també. Labios rojos i tirita. Ja sóc Sílvia California. Total. Bautizada. I a què es porta? Uau, molen. A curar cicatrius o té algun símil portar una tirita? O... Sí, de fet em porto una tatuada al braç. Ah, que xula. Veus? Ja necessites tatuatges. Clar, sí. Mira, tot això m'ho podia haver estalviat i ma mare contenta. Portes una tirita tatuada? Sí. Ah, sí. Molt sí, bé. Sí, el braç. Uh-huh. Oh, que guai, és que són superxules amb els dibuixos. Sí, sí, xulíssimes, però vamos, que... Molt ja bé. Està, ja tinc decoració per tot el dia. O sigui, et sents com... El complement que et faltava avui ja el tens posat. Ja està, ja em sento més guai, una mica més guai. Molt bé. Molt bé, doncs això són records que hem volgut fer repàs a la teva vida. Que guai. I jo ara només vull que facis una cosa, que agafis guitarra o ukelele i la primera estrofa de cançó de que sigui que et passa pel cap, sigui teva o de qui vulguis, ens la cantis. O sigui, wow. Aquest moment que estem tu i jo ara, en aquest dia que ha començat amb l'Hortènsia, que plovia tant i que ara fa sol, a què et porta? No sé. Doncs ho faré, perquè a més és una cançó que és... Bueno, jo crec que sempre
En el meu cas, almenys, les cançons dels altres sempre m'agraden més que les meves, no? Sí, però això crec que li passen als artistes també, en general, eh? Sí. Sempre ho diuen, hubiera compuesto esta canción, sí. No? Però bueno. Sí, doncs aquesta cançó, a més perfecta per la pluja d'aquest matí. Molt bé. És una cançó que es diu Imaginarte, que és, la vaig descobrir en una pel·li que es diu Azul oscuro casi negro. Boníssima, boníssima. Sí. És xulíssima aquesta pel·lícula. Doncs... Imaginarte de Lantana. Et canto un trosset? Sí, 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 tu mateixa. A veces dudo de tu presencia, de que me tengas en cuenta. Entonces se me abre la herida que me dejó tu partida. A veces creo que no hay duda, que la distancia nunca dura, que cuando yo quiera te tengo y que anudarnos es perfecto. Yo prefiero imaginarte. Mira, veus? És que heu de pensar que és el que provoqueu. Quan... Oh, que bonic! És el que provoqueu. Jo, quan teniu aquestes pors, el que es pot sentir, jo crec que les coses que es canten d'acord i amb passió només poden provocar aquestes coses. Déu meu, no ploris! És veritat. És que... són les 12 i poc d'un migdia, d'un divendres, i possiblement la veu no està ni preparada ni assajada. La cançó feia temps igual que no la tocaves i al final quan un li porta alguna història doncs és molt, molt guai. Que vols guai. Seguir jugant? I tant, sisplau. Vale, vinga. Ara potser, no sé si, com que ve una part més, tinc aquí dos cassoletes. A veure, a veure. Que ens hem inventat. Vinga, va. Mira, hi ha dues cassoletes, vale? A més, les he fet molt folklòriques, que tu ets molt de sur, perquè vea los detalles. Súper flamenques. Vale, en una hi ha ritmes o gèneres musicals i a l'altra hi ha cançons, teves i d'altres. Vale. Llavors, wow. Igual, com que ha de ser una cosa més loca, igual no sé, amb l'ukelele, que igual és més manejable, que surt heavy i et surt la cançó tal, doncs pues, t'ho has d'inventar. Ja, ja, hola, hola, és una putada. O sigui... O sigui, és com fer una cançó, no? No? Perquè pràcticament... El que passa és que sí que hi ha algun comodín, per exemple, si surt un cantant en concret, doncs et deixo que facis la versió que toca, si vols, vale? Però si és una teva, doncs li hem de canviar el ritme. Tu mateixa, podem anar jugant. Llavors, has de triar un de cada. Vaig a remenar, que no se diga. Llavors, tria un de ritme, treu primer el ritme, vinga, va. El gènere, vull dir, que musical. A veure què surt. Salsa. Salsa. Vale. Bueno, salsa pot ser ritmo latino, vale? Vale. I ara treu d'aquí, se pot remenar la cançó o el cantant que surti i tu mateixa. Ah, mira, Tarragona. Tarragona, la teva, o sigui, la teva Tarragona, però versió salsera. Versió salsa, ostres, pues seríem rimes, no?, directament a la taula. Vale, la taula pica una mica, sí, a la cama potser, així? Sí. Vinga, va, un trosset, es tracta de fer trossets, l'estribillo, una estrofeta... Vinga. Tarragona, jo t'estimo molt. Tarragona, jo t'estimo molt. Tarragona, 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 molt, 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 molt. Vinga, va, prova superada. Segon gènere. Oh, segon, mare meva, jo pensava que ja m'havia salvat. No, no, n'hem de fer tres, per lo menos. Vale, vale, a veure. Vinga, va, a veure què surt. Ha de sortir algun. Hip-hop, mare meva. Ostres, hip-hop. Estava pensant, dic, hosti, com surti rap. Home, doncs pues ja està. Bueno, va, perquè no tinc caputxa, que si no ja... Ja, total, no? Tens la tirita. Pensa que la tirita et salva de tot. Sí, sí. Vinga, va, treu artista, cançó, cantant... Bueno, a veure... Hip Hop al final, diuen els que no en saben, és així com hablarlo i ja està, no? Pues venga. Ja no duele. Ja no duele, que és el nou tema. Sí. Ostres, estàs triant les teves, eh? Quin ull. Sí, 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 has vist. Vinga. Ostres. Ha de ser, doncs, així, no? Com... Fresejar. Clar, clar, he de memoritzar perquè és tan ràpid. A veure... Lo nuestro nunca fue muy fácil. Llegaste de casualidad. Ya no duele. Y ya no duele. Això se n'aniria ja rumba, no?
És que és molt difícil, eh? És molt difícil. I a més el hip-hop i el rap, que sembla que és només parlen i tal, i és molt complicat. És que és tan lenta l'estrofa i no la tinc ni memoritzada encara, imagina't, saps? Doncs vinga, ara treu, sense gènere, treu un altre paper, a veure quina cançó cantant et surt i a veure si la podem fer amb el ritme que vulguis, o el que li toca. Vale, a veure, que segurament no em sabré ni les notes, però bueno. No, bueno, és igual, doncs fem... A veure què surt... Ha sortit una altra meva. Nostra, quin ull tens, eh? Playa Larga. Doncs mira, no, crec que només n'hi ha tres de les teves. Va, un altre paperet. A veure. Vinga. Quins nervis. Camilo. Oh. Camilo. És el cantant de moda colombià que a tu t'agrada moltíssim, no? M'encanta. Doncs jo crec que aquesta sí que la pots fer, eh? Amb el ritme que toca, si vols, però un trosset d'alguna de Camilo, sí, no? I tant que sí. I tant que sí. El que passa no em sé les notes, però... No, doncs la fas al teu... Sí. No, a tu, al final. Vale, deixa'm pensar, a veure. Sí, pensa, pensa. Ua, és que n'hi ha tantes. Bueno, ahir justament crec que escoltaves molt una, que és la nova cançó, la nova, que parla ropa de... Cara. Ropa cara, no? Sí, sí, com era? Jo no me la sé. Jo m'he quedat en la vida loca o la vida rica, la vida de rico. És que vida rico... Dona gràcies perquè vaig a mirar els paperets i mira, sisplau, mira el que t'havien posat. T'hem posat el tractor amarillo. Ostres, que bona. Tengo un tractor, que tothom ens la sabem d'alguna manera. Havíem posat Jarabe de Palo, que a tu t'agrada molt, també el Jarabe de Palo. Hem posat Posa lletra a Amparito. Ostres, que bo. Inventar lletra a l'Amparito Roca, que no la té, i igual se t'acudia alguna cosa. Funambulista, que també és un altre cantant que t'agrada. I l'última que havíem posat... Ah, no, sí, aquesta Boca Sexy, que és la teva cançó. Fem una mica de Camilo, o vols... Sí. Vaig a buscar... Estàs buscant què? Tan simple com... Com es toca amb la guitarra, no? Ah, molt bé, sí, m'ho dius a mi, que no tinc ni idea, saps? A veure, no ho he provat això, mai, jo eh? Reconec que això és un contra la paret, és a dir, una total. Cançó que tu cantes perquè t'agrada el Camilo, però evidentment que no saps les notes, els acords... No, i que has de... no l'he tocat mai, vamos, però bueno, sin miedo. Sin miedo, molt bé. És la de... Quina és la cançó? Vida la de Rico, he agafat. Ah, Vida de Rico, molt bé. Puedo ofrecerte una vida muy interesante, pero depende para ti que es interesante. Si estás pensando en discoteca, carros y diamantes, entonces puede que para ti sea insignificante. No es vida de rico, pero se pasa bien rico. Y si en la casa no alcanza para el aire, te pongo abanico. Yo no tengo pa' darte ni un peso, pero sí puedo darte mil besos. Pa' sacarte yo tengo poquito, pero es gratis bailar pegadito. ¡Olé! Molt bé, no? Ni tan mal, ni tan mal. M'he salvat, m'he salvat, però no. Super, no és la primera vegada que la tocaves, així, sí, amb guitarra? Sí, sí. Que bé, sí, que fàcil, sí. No? Mira, bueno, que fàcil, vull dir que fàcil sembla, no? Google, que guai. És Google. Google. Molt bé, gràcies a Cristina per gràcies jugar. Gràcies a tu, Joel. Escolta'm, bé, tercera cançó, nou videoclip que veurem, jo crec que molt aviadet, super, no? Sí. De Ya no duele. Sí. I després què? Què demanes al mundo? Què demano? Any 2021, acaben de passar els Reis Mags, acabem de passar una pandèmia, jo crec que ens toca demanar alguna cosa. Tu sí. Què vols que passi aquest any? Doncs la veritat és que m'agrada tant la cançó de Ya no duele, i és difícil, eh, que jo digui, ostres, m'agrada la meva cançó, però m'agradaria molt que arribés tant com arriba a mi, saps? Em ve de gust escoltar-la de nou, que és raro, saps? Uh-huh. Llavors, si pogués demanar, demanaria que la rebuda sigui bona. Sí? Que bé. Per acabar, jo et diré una paraula i tu en dius una altra, vale? No val una frase, eh? Una imatge. El mar. Una cançó. Bailar pegados. Sergio Dalma? I tant. I això? Doncs, bueno, la meva mare és superfan de Sergio Dalma i tinc un record molt bonic a la Peralta, que vaig viure allà fins als 6 anys. I el meu pare em cantava aquesta cançó a l'orella, de vegades, per anar a dormir. Llavors, a més, recordo que escoltava la lletra amb 5 o 6 anys i jo m'imaginava... a dues persones ballant a meitat de la nada allà en tot negre i tinc aquest, no sé, m'agrada. Que guai. Sí.
ara venia un record, no sé si és aquest o un altre que vulguis dir-nos. Un record. Dir-nos. La universitat a Granada. Un sabor. Un sabor. Sushi, sisplau. Oh, jo també, boníssim. Una olor. Una olor. Doncs tornaria a triar el mar. Una peça de roba. Uau, una camisa hawaiana. Molt bé. Un superheroi. Un superheroi... Doncs per mi superherois són les persones que ajuden a les altres persones de manera desinteressada. Molt bé. Un amor impossible. Ostres. Doncs pues no sé, te diria Camilo, no? Però... Bueno, està bé, sí, sí. Però no, realment no estic enamorada. Cap, diria. Uh-huh. Un ingredient que posis a la teva vida. Ingredient de menjar o simbòlic? Interpreta'l com, això, com vulguis. Il·lusió. Molt bé. Una paraula. Amor. Un somni. Cantar les meves cançons davant de moltes persones. Red California, Cristina, que sobretot li posa passió al que fa, il·lusió i aquestes pors que de vegades no ens deixen avançar, però com diem els catalans, poc a poc i bona lletra. Gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, gràcies per jugar a tot el que has jugat, per la gràcies teva generositat i per, bé, per currar-t'ho tant al món de la música. No ho deixis de fer, sempre posa't una tirita si cal, dues, tres o quatre, però que la guitarra o l'ukelele no quedin mai aparcats perquè algú et diu que la teva música no li agrada. A seguir somiant i com diu Pablo López, que fa així amb el piano, sempre lliure amb el que tu sents i amb el que tu vols. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. El temps que va passar no marxa.